Catalunya i Barcelona es caracteritzen per una cultura i tradició empresarial molt arrelades. Prova d'això és l'elevada taxa d'activitat emprenedora que en el cas de Barcelona se situa per davant de països com Finlàndia, França o Alemanya. Barcelona disposa d'un ecosistema emprenedor dinàmic i en constant evolució. Cada dia, noves startups, programes d'acceleració, entitats de capital risc o espais de coworking trien la ciutat per desenvolupar la seva activitat. A la nostra ciutat, emprenedoria vol dir Barcelona Activa, l'agència de desenvolupament de polítiques d'ocupació, de suport a l'empresa i de promoció econòmica de l'Ajuntament de Barcelona. Barcelona Activa és al costat de tots els emprenedors, des de la creació de la idea de negoci fins a la consolidació del seu creixement competitiu, oferint-los assessorament i formació en habilitats i competències empresarials, entre d'altres serveis. En els diferents espais innovadors que gestiona, s'hi acullen empreses tant en fase de preincubació o de recent creació, com altres amb més trajectòria en el mercat. En aquests espais, a més de fomentar el networking i les sinergies entre les empreses allotjades, Barcelona Activa ofereix suport als projectes empresarials, serveis logístics, administratius i de valor afegit, així com un accés al finançament i a la internacionalització més directa. Néixer en una incubadora de Barcelona Activa és sinònim de majors expectatives de supervivència. Més del 80% de les empreses que s'hi instal·len continuen en funcionament al quart any de vida. Aquest model de creació i creixement empresarial de Barcelona s'ha consolidat a nivell internacional i posiciona Barcelona com a referent en emprenedoria, especialment en sectors econòmics altament innovadors i estratègics, i ha estat exportat amb èxit a diverses ciutats del món.